El passat 11 de maig, a pocs minuts de les 8 del vespre, al celler Sant Antoni s'ultimaven els darrers detalls i els assistents que havien pagat una entrada començaven a arribar per gaudir de l'Enotàs. L'Enotàs és una activitat que consisteix en provar diferents tipus de vi i que ens permet promoure la ruta de la denominació d'origen Alella, una aposta clara pels productes de qualitat i proximitat. Entendre que Premià de Dalt és part de la Déu Alella i no tothom ho coneix. Amb el tema de la ruta del vi de la Déu Alella i els cenotes que es fan conèixer aquest fet a la població en general. L'activitat va tenir molt d'èxit i és que en Dani va explicar a tots els assistents els detalls dels vins que presentaven des de la Do d'Alella, la denominació més important del Maresme, que té més de 60 anys de vida i de la que formen part municipis propers, com és el cas de Premià de Dalt. Em sembla molt important perquè la denominació Alella és una de les més antigues, diguem, de Catalunya. Inclús a l'època romana ja se sap que consumien vins d'aquí, per tant em sembla molt bé promocionar el territori. El temps va acompanyar i l'ambient va ser molt distès. Els assistents intercanviaven opinions amb el sommelier, feien preguntes i, com no, tastaven els diferents vins, tot acompanyat d'un parell de tapes pensades per cada un d'ells. Home, està molt bé per la gent que ens agrada el vi i que som d'aquí, de la terra del vi del cava, que de tant en tant es faci alguna cosa així en el poble. Aquest tipus d'activitats són una gran forma de promocionar els productes de la terra i el vi de la Do Alella és un dels puntals al Maresme, fent que el consumidor pugui familiaritzar-se molt més fàcil amb el producte.